Abans, la línia que separava el col·le de casa era gruixuda i l'educació es quedava entre les quatre parets del centre escolar, mentre que a casa, bé, a casa cadascú feia el que podia. Avui en dia, les famílies volen saber què fan els menuts i les menudes a classe per anar de la maneta dels profes i criar els nous Einstein o Marie Curie. I no, la casa no és una continuació de l'escola. Les famílies poden ajudar a fer els deures, fer una ullada a l'agenda i resoldre algun dubte que el nostre xicotet o xicoteta Indiana Jones no puga investigar pel seu compte. Però s'ha d'evitar assumir la càrrega de faena que correspon als menuts i a les menudes, perquè, com deia una filòsofa xinesa, les persones són responsables de les seues tasques, amb ajuda o sense. Ei, que tampoc hem de passar del que fan a classe. Resulta que moltes famílies que saben fil per randa els deures, els exàmens i els treballs dels seus fills i filles no tenen ni idea de què estan llegint. I com deia un professor rus, l'alumnat que més llig és qui més triomfa acadèmicament. Per això, desenvolupar una fitxa en família al voltant d'un llibre és una bona idea. El pare, la mare o el canari podran fer les mateixes lectures que els seus fills i filles. El canari fins i tot les podrà cantar, per conèixer els seus interessos, dificultats de comprensió o bagatge cultural. Sí, d'acord, de vegades no és possible. Per això, una fitxa amb propostes divertides sobre el llibre que han llegit pot ser l'excusa perfecta per fer comboi en família. Un llibre pot reunir-nos fent un experiment, una recepta, anant d'excursió, visitant un museu o mirant una pel·li. O, per què no, llegint un altre llibre. Així, els primers podran estar presents al procés d'aprenentatge dels fills i filles i els segons guanyaran confiança i compartiran valors amb els seus referents, a qui estimen a muntó i que són models per al dia de demà. Perquè, com deia una senyora de Benimuslem, qualsevol excusa és bona per ajuntar grans i menuts.